tarda. Bé, seguint en els actes de la segona festa del llibre, avui tenim la taula rodona a càrrec del grup de recerca Tràngol i la temàtica d'avui serà si un llibre pot canviar la nostra vida. Jo personalment penso que sí, i de fet penso que més d'un llibre, i a través dels punts de vista van intervindre Conxita Solans, Esther Forner, Elena Fora, després intervindrà també Javier Garrido i moderarà Sebastià Rosso. Volia comentar... Perdó, ara que no us canvio els noms. Comentar que, clar, vam tindre que enviar-ho a impremta i en primer moment venia Rebeca Besaldú, que en la programació veureu que posa Rebeca Besaldú en lloc del nom de Javier Garrido. Però, clar, tenim que tindre en compte això que, clar, això se té que maquetar, se maqueta, s'envia, i res, que tinguem en compte, demanar-li disculpes, que ja no va donar temps de modificar. I res, ja vos deixo a tots ells que vos expliquen una mica com un llibre pot canviar la nostra vida. Moltes gràcies a tots. Gràcies, Mercedes. Des del grup de debat i de recerca Tràngol volem agrair a Mercedes el recolzament de la regidoria de Cultura i d'Educació, també a Maite, la directora de la biblioteca, per donar-nos un espai en aquesta segona festa del llibre. Bé, comencem un poquet la taula redona fent presentació dels que som. A la meva dreta tenim a Elena Fora, nascuda a Vinaròs. Es forma durant 4 anys a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. El resultat d'aquest temps d'estudi i de preparació és la seva primera novel·la, El silenci del carrer de l'Arc, Onada Edicions 2020, que va quedar finalista en la 3a edició del Premi Literari Autor Revelació. També és autora del conte infantil il·lustrat L'Estrella i els Reis Mags, amb il·lustracions de Teresa Llorat i editat també per Onada Edicions. 5 anys després de la seva primera novel·la, s'endinsa de nou en el món de la narrativa amb La Decisió. Elena té un important referent literari, que va ser Facundo Fora, el seu pare, Albalat, que durant molts anys va publicar les seues poesies en la nostra llengua, a la premsa local i sobretot als programes de festes de Sant Joan i de Sant Pere. A continuació tenim a Esther Forner Caballero, és doctora d'Història de l'Art per la Universitat Jaume I i actual directora del Castell de Peníscola. Com a experta en didàctica del patrimoni, s'ha centrat en 3 camps. El primer camp, les publicacions d'investigació històrica. Fruit d'aquesta investigació són les seues obres Paulino Caballero, escultor, dins de la Biblioteca Mare Nostrum, 2007, el retablo barroco en les comarques castellonenses de la diòcesis de Tortosa, que és la seva tesis doctoral, Diputació de Castelló, 2019, Conoces bien el Castillo de Peníscola, editorial Sara Alejandría, 2024, i està ja pròxima a la presentació dels retaules del Renaixement i del Barroc a Vinaròs per l'editorial Alpinia 2025. El segon pilar és la difusió de les seues investigacions a través de conferències i ponències, com els retaules desapareguts del Maestrat, conferències que ha fet a Vinaròs, Catí, etc., els retaules renaixentistes i barrocs de Vinaròs, l'escultor Paulino Caballero, el patrimoni desaparegut i a preservar a la nostra ciutat, el Papaluna i Peníscola en diferents vessants i confeccions i anàlisis de plans de dinamització turístico-culturals de béns d'interès cultural Vic. I el tercer pilar és l'associacionisme cultural, integrada en grups de treball, i actualment en aquest aspecte és la presidenta del nostre grup de debat i de recerca Tràngol. A la meva esquerra tenim a Javier Garrido Fernández, nascut a Ulldecona, aficionat des de xicotet a la lectura i sobretot a les novel·les de misteri i d'intriga. És
autor de novel·les d'intriga i d'acció com La màscara de Venècia, 2008, que es va reeditar el 2013 amb una edició especial, i La brújula, 2009, aquesta darrera també reeditada el 2023 i traduïda al català. Amb edicions Javisa 23 publica El secreto de la misericordia, 2010, El anillo perdido del Papaluna, 2012, La última procesión, 2019 i La relíquia, 2021, totes quatre protagonitzades per Andrés Taïda. També és coautor amb la seva dona de la novel·la històrica Catalina Ismael, La tràgica història d'amor d'una cristiana i un morisco, 2022. Javier també és conegut per la seva faceta d'il·lustrador. El 2012 va publicar el conte infantil Bube el conill, escrit per Melina Jauregui-Závar, i ha realitzat el muntatge d'algunes de les portades d'edicions Javisa 23 i Noa Ediciones. El seu grup editorial compta amb una llibreria, 1000 Palabras, 10 anys en línia i recentment ha obert la seva botiga física a Vinaròs. Actualment està immers en l'escriptura de la seva pròxima novel·la, que serà la 5a protagonitzada per Andrés Taïda, amb la qual té intenció de continuar aquesta saga de novel·les d'intriga. També es troba preparant altres projectes com novel·les històriques amb la seva dona, de ciència-ficció, etc. I per últim tenim a Concha Solans, va néixer a Vinaròs, on resideix actualment després d'uns anys de viure a Molins de Rei. Va estudiar a la Universitat de Barcelona, llicenciant-se en Història Moderna. Ha dedicat bona part de la seva carrera a la investigació històrica. És autora de diversos articles publicats en revistes especialitzades i de l'obra Una vila per a un riu, la baronia de Molins de Rei, segle XVI al XIX, 2013. L'any 2019 va debutar amb la seva primera novel·la, Aquella Norton, i el mateix any va guanyar el Premi Delta de Narrativa per a Dones convocat pel Consell Comarcal del Baix Llobregat amb la novel·la Res es pot amagar. L'any 21 va quedar finalista del Premi Josep Pla amb El llarg camí del sol, amb molt bona acceptació per part de la crítica. El 2022 va publicar Razón de Estado i el 24 La estela del poder, amb dues basades en la nissaga de Molins de Rei, dels requesens del segle XVI. Ahir mateix va presentar la seva darrera obra, Enigmes, Embulls i altres extravagàncies, un conjunt de 26 contes de temàtica diversa. Actualment dedica el seu temps a l'escriptura i a impartir conferències.